La forma nostra de treballar, la idea general, és la mateixa des que vam començar, que és cuidar els nostres residents i que estiguin el millor possible i adaptar-nos perquè ells se sentin com a casa. No és casa seva, perquè per ells és molt dur deixar casa seva. I molta gent ha viscut des que es va casar, per exemple, i ha tingut els fills i s'ha casat i s'ha quedat viuda a casa seva. Clar, els portes aquí i per ells és molt dur perquè és deixar tota la seva vida. Llavors ens hem d'adaptar al màxim perquè les petites coses com m'agrada esmorzar això, o a mi m'agrada vestir-me així, o a mi m'agrada llevar-me a aquesta hora en concret, doncs totes aquestes petites coses intentar mantenir-les, que en realitat tu estàs a casa seva i que els has d'ajudar, però això és casa seva i ho han de viure com a casa seva, perquè si no encara és més difícil.